Hola, bon dia. Anem a presentar-vos els nostres projectes que hem treballat durant tots aquests dies per a vosaltres. En primer lloc, volia presentar-vos el projecte de primària, La Maria no té por, i en segon lloc parlarem del projecte de secundària sobre l'alimentació saludable sostenible, que és un llibre de receptes. Per tant, dono la paraula a Carme, que és la directora de primària. Bueno, el projecte d'educació primària parteix del conte de la Maria no té por i treballem des de l'àrea de valencià, castellà i educació artística. En les tres àrees se va a treballar sobretot l'emoció de la por i anem a fer que els nens entenguen el que és la por, siguin capaços d'identificar-la i per últim d'expressar-la. D'aquesta forma intentem que aquesta por se convertisca en algo molt xicotet. Al mateix temps, en les àrees de valencià i de castellà, els alumnes de sisè, que són els tutors lectors dels alumnes de primer i segon, se li va avaluar l'expressió escrita i l'expressió oral. I des de l'àrea de música el que se tindrà en compte és la creativitat en la composició musical i en la composició de les cançons. I per ahir va un poc. Per últim, el que tenim de producte final és un llibre amb les descripcions i amb les mostres, i també en la falla els nens menuts plasmaren el seu mostre per a poder-lo cremar. I per ahir va un poc el projecte de primària. Molt xulo, no? Molt complet, és el vostre projecte. Bé, jo soc Paco Martí, el director de secundària i batxillerat, i el que volem presentar és, a partir d'una idea que sorgeix del claustre, de fer un llibre de receptes, doncs fem un llibre de receptes, és el producte final de tot un projecte interdisciplinar que engloben el valencià, el castellà, la biologia, totes les assignatures de tercera i secundària que volen participar, que pràcticament són la majoria, i fem un llibre de receptes, juntament amb altres activitats, com per exemple una fira gastronòmica que també presentarem en el nostre pati i tal. Bé, jo crec que ha sigut un projecte molt potent, que al final s'ha fet una molt bona labor, que l'aprenentatge basat en projectes és la millor metodologia ara mateix per a poder treballar i que en definitiva les conclusions que hem extret de tot aquest projecte són ideals. La implicació del professorat i sobretot de l'alumnat de tercera ha estat enorme, han treballat molt a gust, s'ha avaluat, que també és un tema que s'ha de tindre molt present a l'hora de fer aquest tipus de projecte, i per tant la valoració i la conclusió és altament positiva. Gràcies. No mos despedim, anem a ensenyar un poquet les mostres, que crec que estan tots una mica. Sí, claro, sí. Podem posar les nostres mostres perquè quedi un bon record. Molt bé, clar que sí. Ja. Ja, que ja m'estic